A mi em queda un paper una mica galdós perquè després d'aquesta excel·lent presentació tant amb contingut però sobretot amb la passió que s'explica, explicar coses d'altres sempre és molt més difícil, no? És molt més fred i molt més distant. Per tant, excuseu la distància, segur que no és per l'interès dels projectes, sinó que és per la capacitat de l'orador, en aquest cas, de no poder transmetre aquesta passió. Només per fer una mica de conceptualització, d'introducció d'aquest tema, voldria dir que en aquests anys que amb el Consell Comarcal i a través del programa 7 comarques s'ha anat treballant a la comarca en la dinamització turística i les empreses s'han mogut d'una forma important amb la creació de producte i amb l'estructuració dels seus serveis, ens hem donat compte que també en paral·lel hi havia temes que anaven evolucionant i que anaven condicionant el desenvolupament turístic del futur. Conceptes com desenvolupament sostenible cada vegada estan més presents i es concreten molt més, no són paraules buides, sinó que cada vegada tenen més contingut. Conceptes com la preocupació que té els efectes del canvi climàtic amb les societats més avançades i, per tant, com tot això marca les formes de consumir, les formes de lleure, les formes d'oci d'una forma més important i com, per tant, aquestes aplicacions es veuen amb la mobilitat sostenible, amb escollir aquestes formes de consum, més important. I per altra banda també veiem que a la comarca hi ha una potencialitat important que s'ha de treballar molt fins que no arribéssim a una petita part del que estan fent els Alpinpels, però que hi ha tota una sèrie d'actius, unes excel·lents xarxes de camins, rutes de BTT, aquests nous itineraris al voltant dels embassaments, el propi tren dels llacs amb tota l'activitat a l'entorn, el telefèric de la Vall Fosca, de l'Estany Gento, i les pròpies iniciatives del sector turístic que estan treballant en aquesta línia i que veurem en el bloc següent. Tot això ens va fer veure que potser tindria sentit anar avançant amb la cautela i amb les capacitats que tinguem, anar enfocant aquesta dinamització turística de la comarca a través de dos elements claus. Primer, el treballar conjuntament, la cooperació, el treball conjunt entre agents públics i privats i anar apostant cada vegada més a la mobilitat suau com una de les estratègies de singularització de l'oferta. Per què? Perquè tenim tots aquests actius que ens ho poden permetre. Tenim tots aquests actius i estem veient que el mercat va cada vegada més cap aquí. Ho acabem de veure amb els Alpinpels com un dels exemples, però en podríem posar molts altres. Aquí us he posat 3 presentacions de catàlegs d'operadors que apareix la mobilitat sostenible és un element clau. Els inglesos InTravel, que és el principal operador que comercialitza coses de mobilitat sostenible a l'estat espanyol per part d'Anglaterra, s'anuncia com les slow holidays, les vacances suaus, a poc. La Balaguer, que és un dels operadors de referència de senderisme per tot el Pirineu, doncs en la seva pàgina web i en els seus catàlegs, el primer que explica és el compromís que té l'empresa cap a un model de turisme cada vegada més responsable, més sostenible. Forum Anderreisen, que és una associació de 150 operadors alemans, petits operadors, que per exemple ells no utilitzen l'avió per distàncies de menys, en els seus viatges, per distàncies de menys de 500 quilòmetres, si no s'assegura que es compensen totes les emissions de CO2, com un codi de comportament,
obligatori per totes les empreses. Per tant, tot això va cada vegada més cap aquí. Tots els operadors a les pàgines web, en els catàlegs, posen aquestes pàgines com Climate Care, Atmosphere, Carbon Neutral, que són formes de calcular les emissions de CO2 que fas amb els teus viatges i si vols compensar-los per disminuir aquestes aportacions. Ens sembla que aquest és un treball i un concepte que es desenvoluparà cada vegada més, que nosaltres tenim potencial i per tant volem anar articulant tota una estratègia conjunta de treball per orientar-nos en el mercat, identificar com està evolucionant aquest mercat, com ens hem d'adaptar tant a nivell de territori, a nivell de les empreses, per ser cada vegada més atractius cap a aquest mercat i més eficients des d'un punt de vista de desenvolupament local. I per tant, els productes han d'anar en aquesta línia i per això no ho podem fer sols, perquè avançarem molt a poc com tenim excel·lents exemples com els que hem vist ara o podríem anar veient d'altres llocs que ens porten anys d'avantatge, tenen la voluntat de col·laborar, d'ensenyar-nos, ens acullen, ens expliquen i ens alenten que anem treballant en aquesta línia, com és el cas d'Alpimpels i d'altres. És en aquesta línia que durant aquest any, en el treball, en el projecte que hem anat fent, hem anat treballant en identificar projectes que ens podrien ser d'interès. Uns molt vinculats a trens turístics i altres més vinculats a altres iniciatives que també valia la pena tenir en compte. En presentarem els tres primers en quant a trens turístics, el tren de l'Ardèche, el tren del Rouge, el tren del País Qatar, el tren de la Rhin. El tren groc hi vam contactar però no està en una etapa té problemes en aquests moments estructurals. Vam contactar també a través d'en Jordi Escrivà, que n'ha parlat en la seva presentació, amb aquesta agència que ha participat en un programa COSME de vacances per sèniors en tren, i també vam buscar iniciatives de territoris, els Alpimpels, que tenim hem tingut l'avantatge d'escoltar directament, la Val d'Azun, però també tenim altres iniciatives com Swiss Mobile, que és una xarxa de 24.000 quilòmetres a Suïssa per fer a peu, en bicicleta, en patins, ho diuen així, amb caiac, etc. Una mica la inspiració em sembla que itinerània en farà referència o ha tingut present, o altres exemples com la Loire Vélo, que és com un territori aposta per la bicicleta, crea una marca de qualitat, 300 empreses associades i genera més de 800.000 visitants. És el destí de cicloturisme més reconegut a França, o Walkers Are Welcome, que és una associació de més de 100 municipis anglesos que han apostat pel senderisme com a element d'identificació de la seva estratègia de dinamització turística i d'això. O altres com la Gran Traversée des Alpes o Gorbella. Aquí presentem 4 exemples en els que podem treballar ja d'una forma més continuada. Els hem contactat amb ells, volien ser aquí però no han pogut, però tenen voluntat de continuar treballant, anar evolucionant conjuntament amb la possibilitat de presentar projectes conjunts o compartir experiències conjuntament. 3 estan a dintre de l'àmbit del que podria ser el POCTEFA, l'àmbit aquest de l'Interreg d'Espanya, Andorra, França, i un està més al nord, però com Alpimpels segur que hi ha altres mecanismes de participació. Un petit flaix de cada un, i ja m'avisen que he de callar i ho faré de seguida. Un és el tren vermell, és el tren Rouge entre Carcassona, Saint-Martin-de-Lys i Ribes Altes, són 61 quilòmetres, 9 estacions. Van portar el 2010 la presentació que ens han fet arribar 19.000 persones, té diferents usos i és una gestió participada per un sindicat mixta, una entitat d'economia mixta en què participen ajuntaments, oficines de turisme, organismes de promoció municipal, etc. Els ajuntaments aporten
recursos per mantenir el tren, l'any 2011 4,28 euros per habitant de cada poble per mantenir el tren, i també ajuden en el finançament de les estructures, i les oficines de turisme i els organismes creen producte i animació a l'entorn del tren, coses que fan. Per exemple, tematitzar sortides de tren en funció d'èpoques, el tren del Halloween, el tren de Nadal, el tren de la primavera, el tren de la Pasqua. Introduir el producte local en el moment de l'experiència de viatge. Els productors van i entren al tren, fan degustacions i, evidentment, venda. La gent està assentada, per tant, té temps de triar, remenar i sobretot comprar, que és el que interessa. Fan sortides temàtiques, no només per dates, sinó per valors actius que té el territori. La sortida vinculada als càters, al catarisme, a Carcassona, al birdwatching, a la interpretació del paisatge, música, vinyes, etc. Adapten les estacions com a centres d'interpretació de les activitats i com a punt d'inici de les activitats, la intermodalitat entre el tren i les rutes de peu, cicloturisme, etc. Ara deixem el tren i anem a peu. Això és una altra experiència que ens semblava que era interessant perquè és propera, perquè tenen ganes de treballar conjuntament. És una petita mancomunitat de municipis a la Val d'Azin, està a uns 150 quilòmetres de la Vall d'Aran, per darrere Formigal, diguéssim, per la banda francesa, 2.000 habitants, una imatge molt de muntanya, 5.000 places turístiques, 2.500 en càmping, tenen una oferta turística encarada a l'estiu, i entre altres coses és la seu de l'operador La Balaguer, que és un operador de referència per al senderisme. Hem parlat amb ells, tenen ganes de treballar conjuntament, els seus principals recursos és el Parc dels Pirineus, el llac de l'Estany, la Vall de Tec, i sobretot les activitats que estan promocionant és senderisme, cicloturisme, cavall, pesca, i això el de Valcable, una tirolina gegant de 300 metres, a l'hivern a l'esquí nòrdic, i estan desenvolupant un projecte estratègic en què volen compartir de lligar senderisme i desenvolupament sostenible. És molt obert, però aquesta és la seva línia de treball, que ens sembla que va molt a la línia del que proposem nosaltres. Tornem a agafar un tren. En aquest cas estem a dintre de l'àmbit també del POCTEFA, però a l'extrem occidental. Això és a tocar el País Basc francès, a cavall entre el País Basc i Navarra, el tren de l'Arrun en castellà, a 40 quilòmetres d'Irun, és un cremallera que porta viatgers fins al cim a 905 metres d'altura. És un tren absolutament consolidat com a projecte turístic, fixeu-vos, 350.000 viatgers l'any, a l'estiu hi ha cues de més d'una hora d'espera, és un referent turístic. Crec que la conjunció d'aquest tren amb altres atractius del territori, com la proximitat de Zarramurdi, els aquelarres, el Museu de les Bruixes, que a més ara amb la pel·lícula ha donat més atractiu, és una conjunció astral que fa que funcioni d'aquesta manera, però també perquè s'ho han treballat. Hi ha molta tematització a l'entorn del tren, el tren de Sant Valentí, el tren de la primavera, etc., i moltes activitats, sobretot a l'estiu, associades. Observació d'aus, tallers de supervivència en el medi natural, gastronomia, tallers per infants, etc. Aquest anem més amunt, això és a l'Ardeix, el vam visitar, estan interessats en treballar conjuntament en un espai que trobem conjuntament. Es tracta també d'un recorregut petit, d'un antic tren petit, que estava a l'entorn del Vall de l'Eurier, a l'Ardeix, i que va estar tancat durant un temps. El 2008 es ha tornat a obrir, la mancomunitat de municipis d'aquesta zona va invertir-hi i ho va posar en gestió amb una societat que es dedica a l'explotació de patrimoni cultural. Gestiona museus a París, jardins històrics, etc. Té una concepció de
promoció del patrimoni cultural i ús turístic, allò molt enfocat en el mercat, i aprofiten aquest tren també com un element de mobilitat i d'intermodalitat amb dos grans actius que tenen en el territori, que és el pas de la Via Rona, és un sender de gran recorregut que uneix el llac de Le Mans fins al Mediterrani, 400 i pico de quilòmetres, i una via verda de peu i en bicicleta d'uns 40 quilòmetres que va en paral·lel al tren. Per tant, el tren també permet fer viatges combinats i tenen diferents tipus de productes, alguns dels quals els més divertits i diferents és aquest Velorail, aquesta foto d'aquí baix, veieu? Quan no circula el tren, les vies és un element lúdic, i això són unes vagonetes que la primera vegada que ho veus sembla un cotxe de xoc d'aquell temps, que van en pedals, que aprofiten pendents suaus i constants i que la família hi puja i s'ho passa divertidíssim. 30.000 viatgers l'any, ara faran un altre tram per doblar-lo. Fixeu-vos, moltes vegades hi ha trens que té costos, que necessiten gent, però quan no hi ha trens hi ha infraestructures que potser també es poden utilitzar. I això és una de les coses que ens va atreure també molt d'això. Hem fet un viatge curt, esperem que sigui una primera presentació i que aquest viatge sigui molt més intens si logrem anar avançant amb la cooperació per anar avançant en tots aquests projectes. Moltes gràcies.